Bé, per mi la competitivitat laboral és poder és que els treballadors o les diferents organitzacions puguin competir exactament en les mateixes condicions, no? Tinguin les mateixes eines per poder lluitar en el mateix camp. Sempre he dit que una empresa, la seva principal font de finançament han de ser els seus clients. Dit això, l'endeutament com a eina tàctica és interessant per créixer més ràpid. L'administració el que hauria de fer és fomentar que les empreses fossin suficientment solvents com per elles mateixes trobar crèdit fàcilment. Una empresa es gestiona des del punt de vista de responsabilitat social corporativa des del cor, pensant que actues per la societat, pels teus treballadors, per totes les parts implicades i sobretot per deixar un món millor en el qual cuidem molt del medi ambient. Bé, les empreses jo crec que sí que compleixen la responsabilitat social corporativa, el que passa que no està escrit, no ho tenen per escrit. Hi ha moltes empreses, moltes entitats que lògicament cuiden moltes coses, però no tenen la planificació d'haver-les posat en escrit. El factor competitiu clau de les nostres empreses i de la nostra economia és el talent. I és imprescindible que el talent que formen les nostres universitats i escoles de negoci sigui el talent que demandem les empreses per competir. No hi ha cap empresa competitiva que no sigui comunicativa. El que passa és que les empreses competitives, moltes vegades parlant de pimes, fan una comunicació molt tècnica. El que tenen que mirar és amb empreses especialistes de comunicació com dirigir-se als seus públics d'una altra manera més emocional. És vital, la col·laboració entre empreses és vital. Si no hi ha col·laboració amb el temps que estem visquent actualment, és impossible que una empresa tingui continuïtat. La continuïtat passa per la col·laboració i aquesta col·laboració té que ser una col·laboració oberta, una col·laboració productiva i una col·laboració molt potent.